Bé, bon dia, buenos días. Anem a començar aquesta taula d'experiències d'empreses. D'una banda, agrair a l'organització i a Fòrum CIS que m'hagi convidat a tenir aquesta intervenció perquè realment ens interessa molt tot el que passa en aquest àmbit de les tecnologies d'informació i la comunicació cap a l'àmbit de la salut. I no hi ha dubte que en un moment com aquest, en què hi ha incerteses econòmiques i en què totes les organitzacions s'han de plantejar, vull dir, introduir tecnologia amb la intenció de millorar tres aspectes. D'una banda, un paradigma que està canviant, que és situar el ciutadà en el centre realment de la seva salut, tant des de l'àmbit preventiu com des de l'àmbit de la cronicitat, atacar-lo, diríem, i donar-li eines perquè pugui realitzar o perquè pugui tenir la informació que porti això. L'altra banda, les tecnologies ens porten amb un diàleg amb els professionals per tal que les eines també li donin una millor capacitat de diagnòstic, una millor capacitat d'intervenció i d'altra banda la necessitat que tenim de la interoperabilitat i els estàndards. És a dir, i tinc la sort, diríem, de tenir aquí dos professionals, el Josep Soler d'Intersystems, que ens presentarà el HealthShare, que és una eina precisament que facilita la interoperabilitat i aquesta interconnexió, que en un sistema sanitari com el català, on tots els centres han anat desenvolupant els seus sistemes, el fet de tenir eines, plataformes que ens serveixin per intercomunicar i per passar aquesta informació d'una banda a l'altra és molt important. I per l'altra banda, la Laura Jiménez Olíez, que és responsable d'informàtica i sistemes d'informació de l'Hospital Centro de Cuidados de La Laguna i que ens va explicar la seva experiència sobre la història clínica electrònica interdisciplinar des del punt de vista de l'estació clínica. És a dir, d'alguna forma és aquells instruments, aquelles eines que decim aquí, que ofrecem al professional perquè pugui realitzar millor el seu treball i atendre millor l'enfermo i estar més per l'enfermo. Començarà el Josep Soler, que té la paraula. Després de cada intervenció farem un torn breu de preguntes perquè pugueu adreçar-vos o bé amb una línia, que és el de la intercomunicació de xarxes, el de coparticipar o compartir informació de tots els àmbits, o en l'altra línia, que és més lligada a les possibilitats i capacitats de les estacions clíniques en base a la informació que necessiten els professionals. Bon dia, gràcies Josep i gràcies a vosaltres per estar aquí. Com cada any, quan ens van comentar la possibilitat de fer una presentació, sempre hi ha el repte de veure què presentem aquest any. Veient el títol del Fòrum CIS d'aquest any, que és senzillament posar el pacient en el centre i el fet de la millora assistencial, sabem que per poder fer això, per poder assolir donar una millora assistencial al pacient, necessitem informació. Això és impepinable. D'altra banda, va coincidir que en la sessió d'ahir al matí, que alguns de vosaltres veu estar aquí, es va fer una sessió de l'IAQE, que a fi de comptes és qui defineix estàndards d'interoperabilitat depenent d'entorns, perfils, etc. És un tema que és el que cada vegada hi hem d'anar anant més cap allà. Per tant, vam pensar, és un producte HealthShare que ja portem anys en el mercat però que darrerament l'hem millorat i hem cregut que era poder la posta de largo, la presentació en societat del HealthShare, explicant què és i veient on es pot utilitzar. Correcte? Bé, comencem amb una frase. Una frase que no cal que ens vingui dels Estats Units. Realment, cada vegada més anem millorant, anem avançant en tota la història clínica, però a mesura que anem millorant anem veient que encara tenim moltes més mancances, a la qual encara ens queda un gran camí, i sobretot en entorns com els que tenim a Catalunya. Un exemple clar és si mirem una xarxa sanitària. Una xarxa sanitària és un fet que a casa nostra, com s'ha comentat abans, tenim molts hospitals, cada hospital amb el seu sistema i sovint no es coneixen informacions entre uns i altres. Tenim problemàtiques de peticions repetides perquè desconeixem que en un hospital que en l'altre s'havien fet alguna petició recentment amb el mateix pacient.
temes de desconeixement per part del metge de capçalera o de l'especialista, si el pacient que està tractant ha ingressat o no a urgències o ha estat hospitalitzat, etc. Temes de reconciliació de medicaments, no fa pas massa, precisament amb el Fòrum CIS, amb una sessió que es va fer a Sant Pau, doncs va haver una presentació molt bona amb respecte al tema de medicaments que s'ha fet a partir d'un projecte de Salt, on s'expressava clarament que quan no tenim tota la informació dels medicaments i fem una prescripció no adequada, doncs, podem matar un malalt, clarament, amb la qual cosa tot això és força greu. I això dona més risc als pacients i bueno, hi ha altres temes més de gestió, però que també va lligat a la millora assistencial, com tot el tema de tractament de crònics, que diríem que està de moda, però no és que estigui de moda, sinó que és un tema necessari. En fi, clar, a partir d'aquí no hi ha cap dubte que hem d'integrar, més que integrar, interoperar. Integrar és integrar és dades, interoperar és ser capaç de conèixer la informació que hi ha entre aquestes dades. Reptes que hi ha, doncs, bueno, un d'ells és el repte d'identificar el pacient. Podem dir que tenim la nostra targeta sanitària, però com em deia un representant d'una organització sanitària, doncs en aquest cas tenia més targetes sanitàries que pacients, en la qual ja tenia un petit problema. Llavors, el tema de saber en tot moment, estigui on estigui el pacient, qui és aquest pacient, és un tema important. Terminologies, el que he comentat abans, cada sistema té terminologies diferents i se li diu diferent a la mateixa cosa. Això hem de ser capaços també de, quan parlem entre nosaltres, saber de què estem parlant. Tema de privacitat. Bueno, aquí podrem anar parlant massa, però hi ha altres països que això és crític. Jo com a pacient tinc que poder decidir qui mira la meva informació clínica, com accedeix i per què, i després amb qui la comparteix. Això és un tema que jo crec que encara s'ha de treballar. Els sistemes, com he comentat, hi ha sistemes que sí que es poden connectar, que són compatibles, diguem que l'ASET, etc., però n'hi ha altres que no, en els quals s'han de fer desenvolupaments a mida. I després, un cop tenim la informació, anem a suposar que hem aconseguit tenir la informació del pacient totalment aglutinada, qui ha d'accedir, qui la necessita i quan la necessita. Tot això són reptes que crec que a data d'avui encara no hem resolt. Com els podem afrontar? Bueno, aquí ja començam a entrar en el que us explicaré després. Doncs amb una plataforma que sigui capaç d'integrar tota aquesta informació. Sigui capaç d'integrar-la, normalitzar-la i agregar-la. És a dir, sigui capaç d'extraure informació de diferents sistemes, de normalitzar a un estàndard únic i a partir d'aquí ser capaç de poder-la després distribuir. Què més ha de tenir? Un portal. Un portal en el qual pugui accedir el pacient, pugui accedir al professional i pugui accedir a la informació que necessita en tot moment. Clar, la interoperabilitat ha de ser basada en estàndards. Aquí sí que no hi ha volta de fulla. Vull dir, això és un tema que ha sorgit, sorgeix sempre, va sorgir l'InfoSalut i aquest és un problema que encara no tenim resolts. Parlem de CalE7, parlem de DICOM, però com tots sabem, la CalE7 és molt extens i una CalE7 amb una altra doncs, difícilment a vegades es parlen. Hem de definir una estandardització clarament. I a més, aquesta plataforma ha de ser flexible per poder donar resposta a les necessitats de cada organització sanitària, perquè, com tots sabem, tots donem el mateix servei, tots volem centrar el pacient, tenir el pacient centrat en el sistema, però cadascú ho fem de forma diferent. I el que he comentat abans, no tan sols necessitem aquestes dades, sinó també entendre-les. A partir d'aquí, el que nosaltres proposem és el HealthShare, que a fi de comptes era el títol de la presentació. El HealthShare serveix doncs, per donar resposta a aquestes diferents necessitats d'una organització sanitària, donar respostes a diferents solucions. I què és el que té? Parlàvem d'una plataforma. Doncs té una plataforma que és la plataforma base orientada a serveis, etc., però que té una plataforma d'integració que està força aprovada en aquest moment i que compleix estàndards. Compleix estàndards i a què i calia que el que fa és definir què hem d'utilitzar en cada entorn, segons quins perfils, sectors, etc. Té aquella set, neta és un estàndard australià, etc. No us sobtarà
que aquesta plataforma el que tingui és a sota, estigui composta d'Ensemble, que a data d'avui és la plataforma, una de les plataformes líders de sanitat, tingui tot el potencial de caché com a base de dades també utilitzada a sanitat i afegeixi les dues funcionalitats de DeepSea i Now. DeepSea és una solució de business intelligence en temps real en la qual podem accedir a informació i aquí podem analitzar tota la informació, i l'iNow és una solució de poder treure informació de la part no estructurada. Recordeu que tota la informació que disposem del pacient tan sols un 10-15% és estructurada. Tota la resta són informes mèdics, etc., que és on hi ha realment molta informació, molta intel·ligència, però que sovint ens costa arribar-hi. Amb l'iNow podem fer-ho. I això li diem Healthier Foundation. Aquesta seria la plataforma amb la qual amb això sols ja podem començar a interoperar, a fer que els sistemes siguin interoperables. Però clar, hem parlat abans de flexibilitat. Per poder tenir flexibilitat necessitem doncs, algunes coses més. I aquí és on entra el, diguéssim, tota la possibilitat d'escollir diferents components com poden ser el Composite Health Record i l'Aggregator. Això és el core de HealthShare. Això és el que fa és extraure informació dels diferents sistemes, normalitzar-la, estandarditzar-la i emmagatzemar-la. L'Aggregator és per agregar la informació i el Health Record és justament on es emmagatzema. Ja tenim la informació. Què més necessitem? Un patient index. Necessitem saber aquesta informació a qui pertany. Aquest sistema, diguéssim, disposem del Master Patient Index, que és intern, amb unes lògiques de búsqueda d'informació, etc., força intel·ligents, però que el que sí que podem fer és que si l'organització disposa d'un índex de pacient prou bo, es pot integrar igualment. Clar, també necessitem saber quins són els sectors d'aquesta plataforma, pacients, metges, proveïdors. Per què? Per, com he comentat abans, ser capaços d'aquesta informació passar-la a qui la necessiti. Necessitem un mòdul de poder que ens permeti enviar missatges d'una forma segura i necessitem també un clinical viewer. Un clinical viewer que és perquè tant el professional com el pacient siguin capaços d'accedir a la informació. Més coses, el mòdul de consentiment. Jo com a pacient tinc que poder decidir qui accedeix a quina informació. Amb aquest mòdul de consentiment jo puc fer que la plataforma sigui capaç de gestionar això. Terminologia. Clar, si em connecto a diferents sistemes, cada sistema, com hem vist abans, té diferents terminologies. Amb aquest component jo puc ser capaç d'entendre aquestes terminologies, normalitzar-les a la meva, per la seva emmagatzematge, i després enviar a qui necessita aquesta informació amb la terminologia que ja entén. I bueno, el mòdul que hem vist que pel que va lligat al DeepSea l'iNow, que és l'Active Analytics. Amb aquest mòdul som capaços d'accedir a aquesta informació i extraure informació poblacional o exemples clars com poden ser doncs, en un entorn d'urgències que un pacient hi hagi anat i que al cap del temps s'hagi vist que tenia una malaltia doncs, que es podia encomanar. Clar, necessitem saber en aquell entorn d'urgències quins pacients hi havia en aquell moment per avisar-los. Aquest és un mòdul que pot funcionar d'aquesta manera. O l'altra possibilitat de pacients que estan prenent un cert medicament i que es dona compte que aquest medicament és perillós per gent que té pressió alta. Si tenim aquesta informació poblacional, som capaços d'accedir a aquests pacients i avisar-los d'aquesta situació. O sigui, les possibilitats són múltiples. A data d'avui, aquest mòdul accedeix a informació clínica, estem treballant amb informació també financera. I bueno, hi ha altres mòduls que es poden anar afegint. Vull dir, això és una evolució d'aquesta plataforma que no acabarà mai. Aleshores, propietats, els he comentat. Plataforma robusta, basada en estàndards i que és capaç d'interconnectar, interoperar amb diferents xarxes sanitàries en temes de privacitat, terminologia, auditoria, etc. Molt configurable i amb un entorn complet de desenvolupament per poder-nos adaptar a les situacions de cada entorn. Model de dades del món real, provat. O sigui, aquest model de dades que s'ha utilitzat aquí és un model que s'ha estat provant en 25 països amb els nostres productes.
És un model centrat en el pacient, com no podia ser d'altra manera, i totalment flexible extensible per acomodar tot tipus d'informació que puguin tenir les organitzacions. Connectivitat es basa en Ensemble. Ensemble ja crec que ja està prou provat. El que fa és utilitzar no només la potencial d'Ensemble, sinó afegir-li, el que us he comentat abans, tot el potencial de l'IAQ per fer-ho encara més interoperable. L'Active Analytics, que ja ho hem parlat, és el mòdul de poder analitzar tota la informació i basat precisament en bàsicament si pots afegir-hi temes de workflow, etc. I un rendiment que està basat en caché, que en aquest cas estem parlant d'instal·lacions que tenim de milions de pacients, que després veurem. Amb això què obtenim? Doncs la xarxa sanitària, que abans estava totalment dividida, ara la podem tenir totalment unida, podem compartir informació, repeteixo la paraula informació, que no dades, reducció d'errors mèdics, interoperabilitat, etc. I al mateix temps, com que estem treballant amb estàndards, podem connectar-nos amb altres xarxes sanitàries i tenim la possibilitat també d'analitzar la informació de la que disposem. Exemples de com s'ho podem utilitzar. Us posaré tres exemples molt senzills de l'utilització d'aquesta plataforma. Doncs aquí veieu en negre els mòduls que s'estan utilitzant en el tema de la integració, identificació i dades, i un exemple d'interoperabilitat via que la set en aquest cas. Dintre d'unes fonts, siguin hospitals o centres de laboratori, se'ns envien la informació d'HL7, el que fa HealthShare és analitzar el contingut, identificar quins professionals i quins sistemes són els que s'han subscrit a obtenir aquesta informació. El tema de subscrit va lligat al que he comentat abans, que tenim mòduls de proveïdors, etc. Amb la qual cosa, jo com a metge, com a professional, em puc subscriure a tenir d'una forma automàtica informació dels canvis que hagi tingut aquest pacient. De tal manera que si el pacient m'ingressa a urgències, jo puc saber, automàticament m'avisarà el temps d'ingressat a urgències, o s'ha hospitalitzat, o, que això també és crec un valor afegit però important. I a partir d'aquí, un cop ho ha emmagatzemat i ha mirat el tema de qui està subscrit d'alguna manera, doncs enviar aquesta informació via CDA, QL7, en fi, el que calgui, als professionals o als sistemes que ho necessiten. Un altre exemple en CCD, doncs ens trobem una altra vegada amb el mateix punt, ens envien la informació. Aquesta informació tant pot anar a la base de dades nostra com es pot quedar a l'hospital, sigui en el que aquí hi hagi siguin tan sols índexs que m'indiquen on està la informació, i aquest és un exemple que us explicaré, que així s'ha treballat a Suècia, i a partir d'aquí, doncs, el que sí que fa és registrar tota la informació en el patient index, en el record locator service, que és el que on hi ha tota la informació de subscripció, miro el que hi ha, emmagatzem les dades i a partir d'aquí les puc distribuir a qui les necessita, i aquest mateix pot distribuir via CCD, PDF o com vulgui a altres col·legues per compartir la informació amb altres col·legues. I el darrer exemple és un exemple d'IAQ que, bueno, tot es basa en el mateix, jo rebo la informació, però el que faig és passar-la en un document CCD, fer que la informació s'ensenyi a l'exterior com a estàndards IAQ, de tal manera que qualsevol sistema que sigui compatible a IAQ pugui accedir a la informació estil, diguéssim, plug and play, sense desmereixer la possibilitat que si no entenc IAQ jo realment puc accedir a aquesta informació d'una altra manera. No? Bé, fins ara era una miqueta la teoria, el PowerPoint no aguanta tot, mirem on estem. On estem en projectes d'aquest estil, aquests són projectes que s'han guanyat darrerament i alguns ja fa força temps. Darrerament us puc senyalitzar el de Dinamarca. Dinamarca és un projecte que s'ha guanyat fa poc i que comencen amb HealthShare a muntar la història clínica. Han començat precisament un país a muntar el mòdul d'índex de pacients, justament per la problemàtica que tenien, i a partir d'aquí aniran creixent. Brooklyn, Rhode Island i New York són rius americans on ja estan treballant des de fa temps amb HealthShare per tota l'interoperabilitat i compartició de dades. A Austràlia n'hi ha uns quants, i bueno, el que us comentaré molt ràpidament és el de Suècia, el Memorial Care de Califòrnia i el d'Austràlia. En queda molt? 5 minuts. 5 minuts, bé.
Estaran aquests exemples perquè veieu una miqueta què és el que estem fent. Comencem amb el que finalitza aquest any, el de Suècia. Suècia va signar el projecte l'any 2008, l'any passat ja tenia counties funcionant i aquest any finalitzen tots, les 21 regions sanitàries, 21 counties. Té una població de més de 9 milions d'usuaris i que volien, bueno, volien el que més o menys volem tots, tenir una història clínica única del pacient, a partir d'aquí incrementar la qualitat del servei que es dona al pacient, reduir duplicacions, millorar la coordinació i connectar tots els proveïdors, tant públics com privats. Val? Bueno, això, com un exemple, veieu el portal que ells tenen. És un portal molt senzill perquè ells l'han volgut així, però que veieu que té una línia de temps per aquest pacient en particular que identifica l'activitat que ha tingut aquest pacient en l'entorn sanitari i després diferents entorns on es ve informació de clínica, de diagnòstics, dades més recents, etc. Vull dir, veieu un tipus de portal que estan han utilitzat a data d'avui ells. Un altre tipus de portal que també és capaç de fer HealthShare és aquest poder una mica més vistós i amb més contingut, que segueix tenint la línia de temps i diferents àrees on pots accedir a les al·lèrgies, a resums, a resultats de laboratori, etc. etc. Tot això és part del visor clínic, del mòdul de visor clínic, que té tota la flexibilitat per adaptar-se al que es necessiti. Bé, consentiment del pacient. El projecte de Suècia té una peculiaritat que és que quan me la van explicar, de fet va venir la Helen, que és la directora de l'empresa pública sueca, que està treballant amb el tema, va venir a Madrid a fer la presentació i ens va comentar com havia anat el projecte. Va tenir els seus reptes i durant dos mesos, després del pilot que hi havia diferents counties treballant, es va parar. Es va parar per temes legals, temes de dades, de seguretat de dades, etc. El tema va anar al Parlament, el Parlament va tenir que canviar algunes lleis inclús perquè el projecte seguís tirant endavant. Dada important d'aquest temps que va estar parat és que el helpdesk del sistema no parava de metges que es queixaven de per què no funcionava. Això és un valor afegit important. I bueno, després d'això va tornar a engegar i és quan va entrar el mòdul de consentiment de pacient. Com funciona aquest mòdul? És un exemple molt ràpid. Quan jo busco informació d'aquest pacient, entro a l'agregator. Allà és on realment dic, bueno, busquem informació d'aquest pacient. Ell el que fa és anar al registre, troba si hi ha informació i em diu, el pacient què ha dit, sí o no? Sí, tirem endavant. A partir d'aquí, l'agregator el que fa és anem a buscar la informació. Tant la podem anar a buscar en un hospital, en un gateway, on tingui una base de dades, que també aquí em tornarà a preguntar el consentiment per aquesta informació que hi ha en aquest hospital, si és que sí, me la donarà, o me'n puc anar amb una altra banda, que és un gateway on té registres que estan indicant on tinc la informació. Exactament el mateix, em dirà que sí o no, i em passarà aquesta informació. Aquesta, diguéssim, és molt senzill de com funciona el tema del consentiment. Important perquè el consentiment no és total. Jo com a pacient puc deixar que segueixin a part de la meva informació clínica i no tota. Lògicament, amb una urgència, el metge pot fer un bypass, accedir a aquesta informació, però queda registrat amb auditoria i després hem de veure si realment havia raó perquè aquest metge pogués accedir. Un altre escenari, el Memorial Care Health System de Califòrnia. Aquest és bastant recent, són 6 hospitals i 4 grups mèdics, amb metges de tot, tant diguéssim, de capçalera com especialistes, i nombrosos centres sanitaris. Centres sanitaris, el que aquí podríem dir centres de primària, etc. Bueno, l'objectiu de fi de comptes és el mateix. Tothom busquem el mateix, tenir una visió única del pacient i poder intercanviar informació d'una forma intel·ligent, intel·ligible, i la integració també amb els registres sanitaris públics i amb la xarxa pública. Aquest és, molt des d'un punt de vista molt des de nivell alt, com s'ha utilitzat. El HealthShare en aquest cas s'ha utilitzat per connectar tant els sistemes hospitals com els sistemes dels centres sanitaris, però accedint a les xarxes públiques. De fet, el WHIN vol dir When Health Information is Needed. És una xarxa que existeix als Estats Units prou coneguda.
I el darrer exemple és el Mater, a Austràlia, a Queensland. En aquest cas són 7 hospitals. Important, estratègia de best of breed, és a dir, estratègia de voler posar el millor del millor. Per què? Perquè era el segon intent. Ja ho havíem fet un cop, els havia fallat i hem volgut reintentar-ho, però amb certa assegurança. Les necessitats són les mateixes. Aquí el diferencial és que la implementació de la missatgeria és d'australiana, d'un estàndard australià, i ens hem de poder connectar amb el govern australià. Al mateix temps, també la interoperabilitat de la carpeta del pacient, de la carpeta personal. Aquí el que es va fer servir és el Foundation. En aquest cas, no calia més mòduls al moment per tota aquesta integració, com us he comentat abans, i amb el Hershey Foundation hem sigut capaços d'integrar tant la informació que proveïa de les fonts com ser capaç de passar aquesta informació amb els sistemes que la necessitaven, tot unit amb els sistemes nacionals. Bé, fins aquí una miqueta el que és el Healthshare, el que us vull explicar. Però clar, aquí hi ha una pregunta que podria algú de vosaltres feu. I Ensemble, Healthshare, quina és la diferència? Ensemble segueix sent una plataforma d'integració la més utilitzada en aquest moment a sanitat, segueix sent vàlida. De fet, la primera venda que es va fer d'Ensemble fa molts anys va ser a una empresa petrolera del Brasil, o sigui que no era sanitat, però degut al mercat, doncs, realment és, en aquest moment és una plataforma que té tota la potència de caché que té sota. Suporta Calaset, suporta DICOM, vull dir, és perfectament vàlida, i s'hi pot afegir també el DeepSea i l'AI9, com hem vist abans. Aleshores, què aporta Healthshare? Healthshare aporta dues parts. Una, la Foundation, que és agafar el potencial d'Ensemble i afegir tot el tema d'estàndards clínics i documentació clínica. A la qual cosa podem anar més enllà amb els temes d'interoperabilitat. I al mateix temps és la base per poder afegir tots els mòduls que necessitem quan calgui muntar un projecte més gros d'interoperabilitat. Que, a fi de comptes, és el que és el Healthshare. El Healthshare, en la seva globalitat, està pensat ja per hospitals grans, per hospitals de referència, àrees territorials, regions o fins a nacions, com heu vist en el cas de Suècia o en el cas de Dinamarca. Bé, i això és el que volia explicar. Gràcies i espero que us hagi fet algun servei. Molt bé. Bueno, buenos días. Yo vengo a contaros nuestra modesta experiencia en lo que ha sido la implantación de la historia clínica en nuestro hospital, pero a la vez que ha sido modesta por un lado, ha sido muy exitosa. Y ahora, un poquito, a medida que vaya profundizando en las transparencias, iréis viendo el porqué del éxito, ¿vale? En primer lugar, para que entendáis un poco el origen de este hospital, os quería hablar brevemente del tipo de pacientes que tenemos, el tipo de servicios que tenemos. El hospital en el que yo estoy actuando de responsable de informática es el Hospital Centro de Cuidados Laguna. Es un hospital de Madrid que pues, está íntegramente dedicado al cuidado de los pacientes, ¿vale? Principalmente son pacientes de cuidados paliativos, son pacientes que, pues por desgracia, están en fase terminal, necesitan de mucha atención y pues llegó un momento en el que nos vimos obligados a buscar una herramienta que facilitase lo que era el ir rellenando la información de esos pacientes a los profesionales sanitarios y que les facilitase que fuera lo más eficiente posible, para que ellos pudieran dedicar el mayor tiempo posible a la atención propia del paciente. ¿Vale? Este hospital fue fundado en el año 2002. Además de ofrecer la atención sanitaria para las personas enfermas que os he comentado, también ofrece servicios para personas mayores. Tiene un centro de día, tiene una residencia de estancias temporales y luego tiene un conjunto de programas y de terapias especializadas. Dispone de profesionales ampliamente formados y bueno, pues esto es clave, sobre todo apuesta por la calidad en la atención del más alto nivel de los pacientes. ¿Vale? Esta es la cartera de servicios que tenemos, en concreto para la atención de personas mayores, como os he comentado, el centro de día,
la residencia de estancias temporales y también tiene el programa de estimulación cognitiva. Otros servicios, está la parte del hospital, que es la que se dedica exclusivamente a los cuidados paliativos y atiende a pacientes que están, pues, en la mayor parte de los casos en fase terminal. También tiene una unidad de día, proporciona asistencia domiciliaria, también en cuidados paliativos, y luego tiene una parte de consultas externas. Bueno, pues estos éramos nosotros hasta hace muy poquito, ¿vale? Nosotros manejábamos toda la historia clínica, todos los informes, todos nuestros expedientes de todos nuestros pacientes estaban en papel. Claro, eso es muy fácil de implantar, cualquier persona sin conocimiento se pone y empieza a rellenar información, pero tiene muchos inconvenientes que poquito a poco, pues, fueron sumándose, fueron yendo a más, como es que, pues, ocupa muchísimo espacio, llegó un momento que nos costaba muchísimo encontrar información, el personal sanitario llegaba a dejar de ser eficiente, no era tan eficiente como queríamos porque se dedicaba más a la elaboración de la información que lo que era al cuidado propio del paciente. En algunos casos temíamos por no cumplir la ley de protección de datos, porque tienes que ser muy sensible con ese tipo de leyes. En fin, pues nos planteamos que teníamos que hacer algo, teníamos que digitalizar e informatizar la historia clínica. En la búsqueda de herramientas, pues dimos con una herramienta del grupo CSC, del grupo Sanidad, que disponía de un módulo de historia clínica electrónica que está englobado dentro del sistema de gestión hospitalaria que tiene. Y bueno, pues sinceramente nos gustó mucho la forma de esta historia clínica porque cubría por completo nuestras necesidades funcionales, por un lado, y por otro lado tenía una interfaz gráfica muy intuitiva y muy sencilla de manejar. Entonces, nuestro claro fin era darle a los profesionales sanitarios en su estación médica formularios lo más sencillos posibles y que dedicasen, pues, el tiempo que tienen que dedicar a rellenar la información y que les fuera muy sencillo de manejar. Hasta tal punto que queríamos también luego, a posteriori, formar grupos de trabajo que ellos mismos, en sus distintos servicios, fueran incluso capaces de crear sus formularios a medida. ¿Vale? Pues lo hemos conseguido, gracias a esta herramienta lo hemos conseguido. ¿Qué es lo que hace esta herramienta que tenemos? Pues como todas las herramientas de historia clínica, pues te permite capturar, almacenar y explotar la información. ¿Vale? ¿Cómo se captura la información? La información se captura a partir de formularios o de plantillas de formularios predefinidas. ¿Vale? Ahora veremos un poquito más adelante cuál es el potencial que tiene la herramienta de diseño de los formularios y cómo de sencilla es de manejar. La información, una vez que se ha capturado en esos formularios, se almacena en una base de datos centralizada, que lo que ofrece son los mecanismos fundamentales para conseguir la confidencialidad y la seguridad de acceso a la información. Te permite, te da la posibilidad de tener las herramientas específicas para acceder a la información en base a los tipos de formularios que tienes y en base al tipo de profesional que está utilizando en ese momento la herramienta. Obligamos en todos los formularios a que los profesionales que están utilizando, están rellenando en ese momento la historia clínica, firmen con su nombre, apellidos, número de colegiado y la información que sea imprescindible para asegurar que nadie está suplantando la identidad de otro compañero. Incluso en casos en los que sea necesario, llegamos a hacer bloqueos de historia clínica. Tiene un histórico de todas las anotaciones y todas las operaciones que se realizan, qué usuario ha hecho qué, en qué momento y a qué ha accedido, para por si acaso en algún momento pues tenemos que justificar algo ante la ley de protección de datos. ¿Vale? Y básicamente, en su conjunto, de lo que se trata es de, por un lado, definir los campos que van a conformar el formulario que yo voy a usar o que voy a diseñar, un formulario el informe de alta, la valoración inicial, lo que esté en ese momento queriendo diseñar. Por otro lado, construir el propio formulario en sí. Le doy una serie de propiedades generales, que pues es el nombre, unas propiedades a nivel de seguridad. Ahí especifico quién va a acceder
a ese formulario, de qué manera, si solamente va a acceder en modo consulta, si solamente va a acceder a determinados campos o a todo el formulario en sí. Y por último, pues llega la parte de la jerarquía de los formularios, en la que básicamente lo que se hace es organizar de forma estructurada la información. ¿Vale? Como podéis ver, el panel para diseñar un formulario es muy, muy, muy sencillito. Básicamente, si yo quiero diseñar el evolutivo del trabajador social, porque mi centro tiene parte sanitaria y parte social. Entonces, también teníamos que buscar una herramienta que facilitara un poco el uso de una historia clínica por parte de personas que no están muy acostumbradas a trabajar con temas informáticos. Entonces, por ejemplo, para el evolutivo del trabajador social, yo puedo coger, y en el panel del diseño, cuando yo esté diseñando este formulario, puedo coger y con esta barra de herramientas superior puedo escoger si quiero poner una cabecera o no, de qué tipo puedo poner la cabecera, con un logo, con un pie de página. Puedo poner marcos pues, para luego imprimir y que salga bonito. Puedo ir creando nuevas hojas a los formularios. Puedo borrar, añadir elementos. ¿Cómo voy añadiendo los elementos? Los campos están en la parte izquierda. Previamente me he creado el campo, le he dado un tipo. Lo muy también muy bueno que tiene esta herramienta es que puedo crear campos de cualquier tipo. Puedo crear campos de tipo numérico, campos de tipo fecha, hora, valores de un desplegable, un campo de tipo checkbox, un campo procedente que su valor sea procedente de otro formulario que ya previamente ha rellenado otro profesional. En fin, es una herramienta muy, muy, muy sencillita de hacerla funcionar. Y lo que hemos conseguido es eso. Poquito a poco el Departamento de Informática la puso en funcionamiento y poquito a poco hemos conseguido formar grupos de trabajo que ellos mismos lo que hacen es que se diseñan sus propios formularios. ¿Vale? Esa es la parte del diseño. Luego llega la parte en la que ellos mismos se ponen a manejar la información. ¿Vale? Entonces, cogen a un paciente específico, se van a su formulario si tienen permisos para ello y rellenan la información correspondiente, pues en este caso, la evolución de esa persona. ¿Vale? Aquí en la parte derecha podemos ver pues, parte de la botonera que les permite cuando están rellenando la información. ¿Vale? Pueden crear un nuevo formulario, pueden consultar formularios anteriores. También hay una parte de documentos externos. Todo lo que no está contemplado en el diseño de los formularios, la herramienta me permite luego irlo incorporando como documentos externos a esos formularios ya rellenados. ¿Vale? ¿Cómo va creando la herramienta el árbol que conforma todos los documentos o toda la historia clínica del paciente? Pues de esta manera. Este es un árbol en el que le llamamos el árbol de visualización porque de una tacada tú puedes ver todos y cada uno de los informes que se han ido rellenando para un paciente específico. ¿Vale? En este caso pues, se ha rellenado un evolutivo de enfermería, un evolutivo médico, está el informe de la historia del fisioterapia. Y el profesional, en este caso, como se cumple en todo momento las reglas de acceso a la información, pues sabe, si tiene el icono de la manita, sabe que puede modificar ese formulario, puede escribir en ese formulario. Si tiene el icono de la lupa, solamente lo puede consultar. Todo formulario al que no tenga el acceso, pues lógicamente no lo podrá visualizar. Estos, los tipos de documentos, por otro lado, pues como os he comentado, todo lo que no está contemplado en esos formularios se puede incorporar escaneando documentos, ¿vale? Entonces, nosotros tenemos tipos de documentos en función de los documentos que vamos escaneando. Pues tenemos informes de laboratorio, informes de alta, informes de todo tipo que no están contemplados en el propio diseño de los formularios. Hemos hablado de la captura y del almacenamiento de la información, nos falta la parte de la explotación. La herramienta incorpora un módulo para realizar estudios estadísticos. Entonces, ya nos da lo que verdaderamente ya es el boom, por así decirlo, de la herramienta. Nos permite, en base a la definición de una serie de características generales, pues poder explotar la información de los pacientes que cumplan esas características. Y no solamente son unas características generales, sino que yo además, si veo que tengo que estudiar un campo no contemplado, puedo añadirlo, ¿vale? Es bastante personalizable. Tiene todo tipo de buscadores,
para explotar también la información. Yo puedo buscar un paciente en concreto, pues por número de historia clínica, por sus apellidos, puedo ir a un episodio en concreto del conjunto de episodios que tenga porque quiero acceder a solamente la información de cuando estuvo hospitalizado en urgencias. Puedo acceder también por la parte de los formularios, puedo ir a un formulario en concreto cuando tengo un paciente seleccionado. En fin, las posibilidades de búsqueda también son bastante buenas. Y como veis, pues todas y cada una de las ventanas dan la imagen de que es una herramienta que a nivel de interfaz gráfico es muy, muy intuitiva y muy sencillita de usar en mi hospital. Muchísimos profesionales sin conocimientos informáticos la manejan estupendamente. ¿Qué posibilidades da a nivel de exportación? A nivel de exportación, pues por ejemplo, te permite exportar a PDF toda la historia clínica de un paciente. De una tacada te exporta todos los formularios y te crea un conjunto de carpetas en base a la exportación que estás realizando. Esa carpeta pues, empieza por el número de historia clínica, de ese número de historia clínica van colgando los distintos episodios de ese paciente y en cada carpeta que pertenece a cada episodio te va metiendo los formularios que se hayan rellenado, ¿vale? Y los crea en formato PDF. Esta es la parte de la exportación, también tiene parte de impresión, pues lo típico, puedes especificar número de copias, pero especificas el número de copias ya en la propia definición del formulario. Si quieres que solamente cada vez que los profesionales impriman una copia, pues ya lo puedes dejar especificado a nivel de la definición del formulario. Puedes seleccionar, incluso cambiar la cabecera o el pie de página previo a la impresión. Puedes mandar a imprimir la lista de formularios que hay visibles en ese momento. Los textos multilínea. Esto está muy curioso porque cuando tú estás manejando un campo de tipo texto largo y la información que contiene es mayor de lo que es la caja del texto, pues con esto te permite poder reajustar ese contenido de ese campo en el momento de la impresión para que no quede parte de la información oculta. También podemos, por razones internas, a lo mejor estamos rellenando un campo que luego no queremos que la familia pues vea qué es lo que se ha rellenado en ese campo. También se puede hacer. Podemos ocultar un campo a la hora de la impresión. Y lo que hace la herramienta es que te reajusta los elementos posteriores y los anteriores en base a no haber sacado ese campo. Insistimos mucho en las reglas de confidencialidad porque para nosotros es una máxima el intentar cumplir a rajatabla los temas de ley de protección de datos y la herramienta tiene muchas posibilidades en ese sentido. ¿Por qué? Porque me permite definir las reglas de acceso a nivel de servicios, a nivel de usuarios o a nivel de grupos. Yo puedo definir qué servicio accede a ese formulario, si accede solamente en modo consulta, si puede modificar, si puede no modificar. Si es solamente un usuario en concreto. Yo puedo incluso crear el diseño de un formulario, como suele pasar, el departamento de informática diseña formularios que luego posteriormente no puede ver, ¿vale? No puede ver la información, como es lógico. Pues todo eso la herramienta lo cumple perfectamente. ¿Qué más reglas de confidencialidad tiene? Pues como os he comentado, pues a nivel de registro, cuando yo estoy intentando introducir información, pues el usuario, para poder escribir en uno de los formularios, debe de o bien pertenecer a uno de los servicios que se haya incorporado, que se le haya dado autorización, o bien pues, que se le haya añadido como usuario para poder tener privilegios de poder escribir. A nivel de consulta de formularios, exactamente lo mismo, con la salvedad de que un formulario, la herramienta te permite cerrarlo pasado X tiempo, o dejarlo abierto hasta que el profesional en concreto lo cierre, pues porque el paciente pues, se ha dado de alta o ha fallecido. Entonces, en función de si la consulta es abierta o restringida, pues también existen unas reglas de confidencialidad. ¿Vale? Y en la modificación de formularios es exactamente lo mismo. Entonces, dicho todo esto, de forma muy rápida, las principales ventajas que os he venido hoy a comentar y os quería enseñar es eso, que es completamente configurable y además que es muy fácil de configurar. Hemos conseguido tener una herramienta pues que cualquier médico, cualquier enfermera, de hecho ayer estuve
pues con la subdirectora de enfermería, diciéndola cómo había diseñado de bien o mal un formulario que había estado haciendo de valoración inicial de enfermería. Entonces, a nosotros nos da mucha tranquilidad porque nosotros dejamos la parte del diseño a los profesionales, el departamento de informática, y nos preocupamos de la parte de la confidencialidad y de la seguridad de la información. Nos ha permitido por fin centralizar a nivel de gestión documental toda la información que teníamos caóticamente organizada hasta que pusimos esta herramienta, y nos permite pues llevar toda la gestión de los documentos externos. Gracias. Nos permite llevar toda la gestión de los documentos externos. Todo lo que no está contemplado en esos formularios, pues lo anexamos y lo incorporamos a la historia clínica del paciente. ¿Vale? Y como insisto mucho, porque es la verdad, todo ello a través de un interfaz gráfico muy intuitivo y la verdad que muy sencillo y muy fácil de manejar. No tanto la implantación, porque la implantación tuvo un poquito más de complejidad. Y por último, os quería hablar de que hemos conseguido que la historia clínica, además la herramienta que usamos, sea una historia clínica interdisciplinar. Y ahora os voy a comentar por qué. Nosotros, por la característica del paciente, los profesionales sanitarios y no sanitarios realizan sesiones interdisciplinares diarias. Y en esas sesiones interdisciplinares hablan de la evolución del paciente. Para ellos era muy, muy, muy importante, cuando estuvimos viendo y estudiando qué herramienta era la mejor, la que podía un poco cubrir nuestras necesidades, para ellos era fundamental que la herramienta de alguna forma les permitiese en algún informe, en algún formulario, en algún sitio, el tener la visión, la misma visión que tienen en esas sesiones o en esas reuniones interdisciplinares, pero tenerla de forma informatizada. Pues lo hemos conseguido. Lo que conseguimos es que nuestro modelo de historia clínica que manejamos día a día se nutra de forma paralela, cada profesional o cada servicio vayan nutriendo la historia clínica correspondiente, la que les toca a ellos de cada paciente, y conseguimos en un formulario común, un formulario de evolución, que se plasme la información más relevante que haya dicho el médico, que haya dicho la enfermera, que haya dicho el fisioterapeuta, que haya dicho de ese paciente. ¿Para qué? Para conseguir que el profesional, cuando se sienta en la estación médica a ver cómo tratar a ese paciente ese día, de un solo vistazo y de forma muy rápida, sepa más o menos en qué estado está ese paciente a todos los niveles. Eso lo hemos conseguido gracias a la herramienta, ¿vale? Entonces, para nosotros es muy importante, por eso la llamamos la historia clínica interdisciplinar, porque este era el punto más interesante de toda la funcionalidad que nos aportaba, el poder plasmar en una herramienta informatizada lo que es la vida diaria del hospital, ¿vale? Y nada más, ha sido una presentación muy rápida, espero que haya sido de interés. Simplemente comentar que en nuestro caso sí que ha sido una herramienta que se ha implantado de forma exitosa, que usamos y seguimos usando, esperamos, por muchos años, y esperamos que vaya mejorando, y nada más, que esperamos que os haya gustado. Si tenéis alguna pregunta. Bien, si hay alguna intervención o alguna pregunta que quiera formular alguien. Precisamente me he fijado que dabais énfasis en esta última diapositiva a los problemas médicos, de enfermería y los sociales, y me imagino los psicólogos. Pues no, que también pueden estar. A lo que nos has enseñado es una herramienta de gestión documental fundamentalmente clínica o de datos clínicos. Mi pregunta es, ¿trabajáis orientados por problemas? Es decir, ¿toda la planificación y la gestión clínica del paciente, aunque sea un paciente de estas características, la relacionáis con los problemas o simplemente lo que hacéis es poner en común los problemas? Prácticamente lo que ponen es en común los problemas. Eso es lo que es la historia clínica interdisciplinar, la última parte. Bueno, vale. O sea que el problema como tal simplemente lo registráis, pero no lo utilizáis como elemento de gestión clínica. No. No. Luego ya es la labor diaria del profesional que utiliza esa información. Por ejemplo, si hay un problema familiar con ese paciente y demás, pues utilizáis esa información pues para intentar resolver ese problema.
Hemos visto en la presentación que, además de tener todo el registro por formularios de la actividad desde el 2002, tenéis la capacidad de incorporar vía digitalización documentos externos al tema. Claro, tenéis un perfil de pacientes que es un perfil de pacientes que tienen mucha historia. Historia previa que vienen con su... Y que, por desgracia, duran muy poquito. También. Pero que vienen con su maletita, ¿no? De informes que... Claro, para el aspecto este de tener la digitalización y un acceso fácil a toda la información concomitante del paciente es fantástico, porque justamente es lo que se necesita en este tipo de pacientes. De todas maneras, esto tiene que ser un hándicap, ¿no? A la hora de explotar la información. ¿Tenéis alguna previsión de ir rellenando campos a efectos de investigación? O ¿Cómo lo tenéis? Nuestra línea de trabajo últimamente es construir sobre todo los formularios cada vez más con campos codificables para poder explotar de una forma mejor la información. Pues si tenemos una... El nivel del dolor que puede llegar a tener una persona. Pues lo que se hace es, en vez de poner, darle a ese formulario un campo de tipo texto en el que la enfermera o el médico ponga el nivel de dolor que tiene esa persona, pues lo que hacemos es creamos una tabla, ¿vale?, con los valores codificados posibles que ya tienen ellos previamente codificados los profesionales sanitarios. Entonces, posteriormente, a la hora de explotar la información, nos es mucho más sencillo. Es información dolorosa de explotar, porque no lo vamos a negar, pero sí que vamos hacia esa línea de explotar de forma con estadísticas la información, intentar cada vez tener menos información de tipo texto y más información inteligente, por así decirlo. Eso es. Lo que hemos hecho, nuestro gran problema que hemos tenido es que queríamos en tiempo récord, que fueron como unos 2 meses, 3 meses, queríamos digitalizar. Cuando hablo de digitalizar es tanto tener los formularios como la información capturada, metida a mano, como digitalizar los documentos escaneados. Lo queríamos hacer todo en 2-3 meses, que fue cuando empezamos la herramienta. Y claro, tenemos muchos servicios. Tenemos servicios como es el centro de día y la residencia, en el que trabajan profesionales que con los ordenadores no se llevaban muy bien. Entonces, lo que hicimos es, por ser eficientes, por ser lo más eficientes posibles, digitalizamos en algunos de esos servicios casi todos los pacientes que ya no eran pacientes activos del hospital, ¿vale? Pacientes que habían pertenecido al centro de día, pero que ya en estos momentos no eran parte del centro de día, y solamente sí que poner la información de forma adecuada para posteriormente explotarla, pero en los pacientes actuales, los pacientes que estábamos usando en ese momento. La verdad es que fue una trabajera, ¿eh? Porque en el centro de día estoy hablando de 75 usuarios que tenemos a día de hoy. El hospital tiene 2 plantas con sus respectivas habitaciones. Como digo, el hospital está en constante, por desgracia, constante alta, baja. Y bueno, pues nuestra línea de trabajo a partir de ahora, ya sí que porque ya nos hemos puesto al día, es intentar digitalizar, o sea, intentar escanear la menor información posible, ¿vale? Y si es que la tenemos que escanear, es porque no hemos sido capaces de previamente haber diseñado ese formulario. Por ejemplo, los informes de laboratorio es algo tan sencillo como diseñar el formulario en el que tú pongas los valores de los análisis. Pues si eso no lo tenemos hecho, pues vamos a lo rápido y al final terminamos escaneando. Pero desde luego la línea de trabajo no es esa. Muy bien. Hemos llegado ya a la hora. Moltes gràcies per l'atenció. Ara ve la següent taula rodona sobre suport de les TIC en els nous models assistencials. Agrair-vos l'atenció i fins una altra. Moltes gràcies.